Hola, em dic Laia Coma, sóc cap de cuina del restaurant Mare de la Font de Solsona i avui us convidem a conèixer el nostre restaurant. Endavant, seguiu-nos. Doncs aquesta és la nostra sala, podeu veure. El nostre restaurant el tenim ubicat en un entorn natural molt bonic. Estem a dintre del parc de la Mare de la Font. I com podeu veure també, una part del restaurant està dins la roca. Un raconet que a mi m'agrada molt és el celler. Està escarbat a dins la roca i aleshores tenim unes condicions de temperatura sempre natural que estan molt bé. Ara anirem cap a la cuina. L'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició ens m'ha demanat que faci un plat d'estiu. I ara anem cap allà i us l'ensenyaré. Farem un plat que representa molt la cuina que fem nosaltres. Nosaltres fem cuina amb els productes d'aquí, amb els productes de temporada. Per un costat tenim les patates, patata de muntanya, nosaltres aquí li diem trumfos. Per un altre costat tenim la tòfona, el Pere Moixí, el nostre tofonaire de capçalera, ens ha portat aquestes tòfones, ell sempre ens les porta al punt de maduració perfecte. Per un altre costat l'ou, el farem poché i fregit. I després passem a un també dels productes estrella de la nostra comarca, la botifarra en condes, ens l'hem fet nosaltres, l'embotim, la bullim, i el meu ingredient preferit, la papada. La papada ens l'ha portat la Marta i el Martín, de Pagès. Tenen una granja de porc ecològic, una granja molt xula de visitar, els porcs estan pasturant com si fossin vaques i el producte és excel·lent. Nosaltres l'hem fet a baixa temperatura. Amb tot això us muntarem un plat que representi una mica el solsonès. Començarem fent la patata aixafada. Hem fet una patata al caliu a la nostra brasa, l'he tallat i ara en calent, això és molt important. Fer-ho ara en calent, ficarem una miqueta de sal, una miqueta de pebre, una miqueta de mantega pomada i sobretot la tòfona. Amb la tòfona no s'ha d'escatimar. Tenim la idea de ui, vigileu amb la tòfona, que és un producte de luxe. Realment aquí hi ha 2 grams de tòfona. La tòfona hi és molts pocs mesos l'any. Val la pena, quan tens una tòfona a la mà, disfrutar, ficar-li, que les coses tinguin gust a tòfona, no intentar-la allargar diversos dies, que em duri, no, fer el dia la disfrutada de tòfona sense por i aprofitar, perquè és un producte que dura molt poc. N'hi ha ara a l'estiu, que és la blanca, i hi ha la tòfona d'hivern. Aquí tenim un ou poché, l'hem fet al rònet, i després l'hem arrebossat amb panko i ara el que farem és fregir-lo amb l'oli bastant calentet. Esperem que es torri una miqueta ben torradet. Veieu? És una meravella. Ara quedarà per dintre ben cru i per fora ben cruixentet. El traiem i el que farem ara és marcar la papada i la botifarra. Aquí la idea és tant una com l'altra que faci aquesta capeta cruixent a sota. Quan estigui ben torradet per les dues parts, ho traurem. Començarem a emplatar el plat. Per un costat tenim la papada aquesta, ben cruixenteta, però tendra de dintre. Farem unes canels de patata aixafada amb tòfona. La intercalarem amb aquesta botifarreta. A
amb l'ou potser a sobre, aquest ou potser quan s'obri sortirà tot el rovell de l'ou. Un dels grans amics de l'ou és la tòfona. També posarem unes laminetes de tòfona. Tenim una miqueta de suc de rostit, que també acompanyarà bé aquest plat, aquest costet de carn. I un raig d'oli. M'acomiado amb aquest plat, que representa una mica l'essència del Solsonès, i espero que vingueu a conèixer-nos i que vingueu a conèixer la comarca. Fins la propera!